Soc terra de guerrers. Terra de grans reis. Soc terra de mil batalles. Terra de conqueridors indomables. També de successors. I grans unions dinàstiques. Marquesos i grans tractes, amb generalitat des del segle XII. Soc terra de pactats, terra de cortesans. He sofert innombrables ultratges, escarnis, traïcions. Guerres inacabables. Soc terra de màrtirs, de decrets humiliants, soc terra envaïda. Terra de resistència. Soc terra de persistència. I de patiments constants. Ja hem provat un encaix amb el govern espanyol, la Segona República. Va acabar amb un estatut retallat. Però els rucs de nosaltres vam intentar ser un país confederat. I van empresonar el nostre president. El general Jaume le hizo entrega d'una bandera de l'estat català que los separatistas dejaron abandonada en su vida. El ministro la hizo guardar para siempre. Y vam tornar amb més dignitat i orgull que mai. Amb les engrunes d'una autonomia. Una autonomia sotmesa per uns jutges legals, però il·legítims. No dubtarien en anul·lar-nos com a poble. Jutges que imputen els nostres representants per demanar l'opinió de la gent. Un govern espanyol que no té en compte la veu d'un milió i mig de persones que es manifesten cada 11 de setembre, des de fa més de 4 anys. Un govern del que mai estarem protegits fins a no ser un estat propi i independent. Resistirem i persistirem a totes les amenaces que ens puguin fer. Però ens falta res. Un darrer esforç. Cal que defensem les nostres institucions. Si volem que no decideixin per nosaltres, només hi ha un camí possible. Fer la nostra Constitució. Una Constitució per tots, en la que hem de participar tothom. No valen excuses de no és la que volíem. Si participem tots, serà la Constitució per a tots. Deixeu-vos de referèndums per la independència. Construïm la Constitució. Plegats. És un projecte de tots. Farem un país nou i el farem entre tots. Mirem cap endavant. Ho tenim a tocar. Ho aconseguirem. Pacíficament, democràticament i apassionadament. Guanyarem. El futur és nostre. El present ja el tenim.
Visca Catalunya lliure! Visca!